Ens sumem a la commemoració del Dia Mundial de la Sida com a acte reivindicatiu que vol recordar i donar suport a totes les persones que d'una manera o altra han estat o estan afectades per l'UVIH. Ens sumem a la comunitat al comunicat conjunt del Dia Mundial de la Sida 2022 que estableix que cal avançar cap a la construcció d'una societat més igualitària, justa i respectuosa amb els drets humans com a únic camí per eliminar l'UVIH. Les pandèmies, com la de l'UVIH o el Covid-19, evidencien les desigualtats en els determinants socials i agreugen les facilitats, la qual cosa provoca una major probabilitat de patir problemes de salut. Reivindiquem el treball conjunt entre administracions públiques i amb les entitats del tercer sector social per promoure la lluita contra l'estigma i un enfocament d'abordatge del VIH-Sida des dels drets humans. Ens sumem a la declaració, com diu el comunicat conjunt, per eliminar l'estigma, la discriminació, és indispensable per poder gaudir d'una salut plena. Només el foment i el respecte a la diversitat, d'una educació integral i de la inclusió de totes les persones en una societat lliure de prejudicis ens farà avançar cap al futur que tots i totes desitgem, un futur sense VIH. I per acabar, ens sumem a la reivindicació d'un esforç conjunt perquè la frase «zero estigma, zero VIH» sigui una realitat.